Mare de Déu de la Font. Benvinguts, un poble i una gent que ens acull, a pesar de que canvia la gent, canvien els pobles, se manté la tradició. Penarrotins, és un honor per nosaltres els collonins saludar-vos en aquesta tarda. Tarda derogativa a la generositat d'unes xiques d'ací, de Penarroja. Avui es torna a reunir per a poder oferir l'homenatge merescut que des de segles passats, tallat el 14 dins, per centenaris comptats dediquem a treballs als germans penarrogins. Als germans que amb sa noblesa ens adrecem un vell pont. Si més no la vinentesa de complir nostra promesa amb la Verge de la Font. I avui, que tinc la missió de fer delicada ofrena, de la nostra devoció, jo voldria el millor so d'una dolça cançoneta, que expressara fermament com un cant fi d'ajudent el més íntim sentiment que portem tota la gent congregada en este indret, sent nostra barrancada amb la color crepitjada entre el daurat i el vermell. Voldria dur el redolent i ens posaria com joia d'orfebreria, símbol de fe centenària, el desig que ens reserveu al costat dels querubins, una estança just al peu de vostra Mare de Déu i al cor dels Penarrogins. Penarroja entusiasmada us dona la benvinguda a este dret del pont tallat, que és testimoni callat de tantes emocions guardades, que els sigles no han borrat, perquè els germans es van trobar junts vegada tras vegada. Des de les roques del Masmut, una blanca colometa mos anuncia contenta que ha vingut d'ahir amunt, i el seu vol agossarat de bronze s'ha vist envoltat d'un estol de colomets. Són los penarrogins! Ya está. ¿Qué? Estás perfecta, gilipollas.